Cada dia, les botigues de Solsona obren i no saben el que es trobaran. Bé, doncs avui es trobaran amb mi i amb les meves entrevistes. Bé, hola, ella és la Vanessa Vila, és la propietària de la botiga Micuixú i ara li farem unes preguntes. Quan vas començar a dedicar-t'hi? Com vaig començar a dedicar-me? Doncs farà uns 4 anys, en sèrio, uns 4 anyets, quan vam començar tot el tema dels colls, que va ser com una gran sorpresa que els vam fer i van ser un èxit, que tampoc ens ho esperàvem, i aleshores, gràcies a les clientes que em van anar animant de que féssim roba per nens, doncs va començar tota aquesta bogeria. Per què Micuixú? Té algun significat o és una paraula a l'atzar? Micuixú és un gran significat per nosaltres. Micuixú és realment com nosaltres anomenem a la nostra filla a casa. Segurament moltes mares els diuen als seus fills coquetes, o estrelleta, o boniqueta. Nosaltres hi vam començar a dir a la nostra filla Micuixú. Després de molt temps de pensar un nom, que no sabíem quin nom li podríem posar a la marca, evidentment tot anava molt relacionat amb la nostra filla, perquè ella era abans la nostra gran inspiració, i doncs què millor que anar lligat nom i marca a favor d'ella, no? Doncs llavors Micuixú, com l'anomenem a casa. Si no estiguessis treballant d'això, quina creus que seria la teva professió ara mateix? Doncs a mi, jo abans ja treballava, bé, sempre he treballat de botiguera, a mi m'ha agradat sempre treballar de botiguera, però una feina que també m'agradava moltíssim, que també l'havia fet, era treballar en un hospital. No té res a veure, o sigui, de la nit al dia, però si mai no continués això o passés alguna cosa o no estigués aquí, m'agradaria treballar en un hospital. Sí, sí, aquesta feina és molt gratificant i també m'agrada molt. Tens algun soci o sòcia que t'ajudi? No, bueno, el meu soci és el meu home, el meu soci, el meu amo, el que m'apoya en tot, el que ens ajuda en tot i el que em tira moltes vegades endavant. De vegades hi ha moltes discussions perquè, clar, estàs tot el dia a casa, nit i dia, cotxe, llit, a tot arreu estàs parlant de feina. Però ell és el motor de tot això, també. A l'hora de crear una peça nova, quin és el procés que passa? És molt llarg. Des que neix la idea d'una peça de roba fins a que realment arriba a la botiga, hi ha un procés que és llarguíssim. Evidentment, comences sempre pel teu cervell. Comences, penses la peça, la tens al cap. Vale, vull fer aquesta peça. Primer de tot, hem de triar quin estampat podem fer amb aquesta peça i realment si quedarà bé amb aquest estampat, aquesta peça de roba. Aleshores, un cop hi ha això, se'n va la patronista, que és la persona que en gestiona tots els patrons, i d'aquí es fa una mostra, se'n prova la mostra, queda bé, endavant. No queda bé, retoquem patró, no el retoquem, amb aquest teixit no queda bé, amb aquest teixit bé. Clar, després també hi ha d'haver-hi l'estampador, és un procés llarg, que fins que no arribi aquí a la botiga i l'etiquetes i la poses a vendre, poden passar moltíssimes coses o potser aquella peça mai pot veure la llum del dia. I llavors, clar, això també desgasta, però bueno, sempre hi ha les idees on comencen, no? Les idees és on comença tot. És un procés llarg i dur, que quan la tens aquí llavors és genial. I quan la veus aprovada a la primera persona a la botiga i dius això ha sortit bé, és una sensació que és molt gratificant, però és un procés com bastant llarg, perquè hi ha molts passos a seguir. Hi ha moltes persones a darrere que depenen d'aquesta peça de roba. Sempre d'una. Imagina quan quants models de roba deu haver-hi aquí ara, no sé, compte que hi hagi uns 20 models diferents, doncs és molt difícil. Clar, poder hi ha moltes peces que jo havia tingut al cap i que no han vist la llum del dia. Ara mateix estem preparant el que és la col·lecció d'estiu i ara mateix l'estàvem preparant. I clar, és com, volem fer uns pantalons, però aquests pantalons no sabem si algun dia arribaran a estar aquí a la botiga. I és un procés llarg, llarg. I has de tenir les idees molt clares. Vull això i fer-ho amb força, tot i que a vegades passen coses que no es pot fer. Què et va impulsar a vendre per internet? El meu home. Jo sempre he sigut molt reàcia en tema de webs, tema internet. Jo prefereixo sempre anar a la botiga i parlar amb la persona. Sí que també és un tema que avui en dia, si no tens una web o no tens internet, quasi que no ets ningú. I llavors sí que el meu marit em va impulsar moltíssim que això es tirés endavant. També, a part del meu marit, a Instagram tenim molta gent que és de fora,
que no podien arribar aquí nosaltres. I llavors, esclar, és una plataforma de que pots obrir-te molt més i tenir botiga online et donen moltes més oportunitats i molta més clientela que no és d'aquí. És un tema important. Tot i que ara la començo a dominar, perquè jo el tema ordenador, el tema webs, no en tenia ni idea i ara la començo a dominar, començo a entendre el que és una botiga online. I la veritat que estem molt contents. Si obrim qualsevol armari de Solsona hi podrem trobar segurament una peça teva. Creus que has creat una tendència? Sí, pot ser, pot ser. Hi ha gent que li agrada molt, hi ha gent que no li agrada gens, però jo crec que hi ha molta gent de Solsona o d'arreu que tots tenen la seva mica de peça micuixú. I això és una gran alegria, ostres, això és una satisfacció molt gran. És el procés aquest que et deia fa un moment, de que fins que neix una peça, fins a que arriba a l'armari de la persona i que estiguis a tants armaris, és com, bueno, alguna cosa faig bé, no? També costa molt, però val la pena. Llavors la sensació és molt xula, és molt guai. De petita t'imaginaves treballant aquí en una botiga? De petita sempre he jugat a botigueres. Sempre jugava a botigueres, o sigui, era com una obsessió. I sempre jugava a botigueres, i sempre. Què juguem? Jo vull ser botiguera. Sí que hi havia amigues meves que tenien botiga i a mi m'encantava i pensava, que guai, tenen una botiga, que xulo. Realment, el que fas quan ets petit és el que arribaràs a ser quan siguis gran. I si un nen té una il·lusió de petit, doncs, ostres, sempre m'ha agradat treballar en públic, ja està amb gent, prefereixo treballar aquí que no en una fàbrica. No vol dir que no pugui, que potser acabo en una fàbrica d'aquí uns anys, però de moment tinc la meva botiga, que és el que jugava quan era petita, i això també està molt bé. El teu negoci t'ha ajudat a créixer com a persona? A vegades sí, a vegades no. A vegades fa que el negoci, a vegades fa que petites coses que vols que funcionin i no funcionen perquè hi ha persones a darrere, que som molta gent aquí a Micuixú. Clar, jo sóc la que dono la cara, el meu home està per darrere meu o al davant meu, però després a darrere hi ha moltíssima gent. Si una d'aquestes persones s'equivoca, això fa que t'enfonsis i llavors això et fa de créixer. Però sí que és veritat que quan veus la peça, com queda posada i com està tot i lo xula que és la botiga, això et fa créixer com a persona. Sí que també m'ha donat molta més seguretat. Soc molt més segura ara que no quan vaig començar. Jo quan vaig començar realment vaig obrir una botiga de roba. Jo mai hagués pensat que tindria la meva pròpia marca i que ho faríem tot nosaltres i que hi hauria tanta gent de fora que ens comprés i que jo tindria els meus estampats, els meus teixits. Clar, jo no m'ho hagués pensat mai, això, i això t'ajuda molt a créixer com a persona, moltíssim. Cada vegada estic molt més segura del que faig i cada vegada, entre cometes, també se'm fa més fàcil de poder-ho fer. Comparar la primera col·lecció que vam fer a la que s'està fent ara, hi ha un gran creixement com a persona i com a evolució de marca. Si haguessis de descriure la teva marca amb una sola paraula, quina seria? Diferent. Totalment diferent. Fresca, comoditat. És que clar, amb una paraula seria molt difícil, no? Molt familiar, penso jo. Potser aquesta seria la paraula exacta, familiar. Tant com vestim com mames, com nens, com iaies, com tietes, com pares. Ara últimament hem introduït el que és papa. I noi també, evidentment. I ostres, jo crec que és molt familiar. I a més nosaltres també, a mi m'agrada ser molt propera amb els meus clients. I llavors penso que familiar seria la paraula, idònia per Micuixú. Quina botiga t'agradaria que entrevistéssim el pròxim dia? Botiga? Buah, és que aquí a Solsona hi ha grans botigues de grans dissenyadors també i persones que fan moltíssimes coses. Ostres, realment poder Riu Verd, que te'n diria mils de botigues, la veritat, diria 1000 botigues de Solsona, però Riu Verd penso que estan fent també una gran feina en tema d'ecologia. Està molt bé. Tot i que te'n diria 1000 de botigues, ara m'ha sortit aquesta perquè ens coneixem també i ara potser és la que m'ha vingut al cap, però te'n diria moltíssimes. Aquí a Solsona hi ha un gran potencial de jove emprenedor i de coses molt diferents. Ja està bé, ja. Sí, i està molt xulo i tant de bo continuïn endavant i hi hagi més marques, hi hagi més gent amb ganes de lluitar per tot el tema de comerç a Solsoní.